I no sé, això és una assemblea i a mi m'agradaria que parlés tothom, que tothom faci les preguntes que vulgui fer i que en parlés amb tots. Sí. Tenim la paraula. Tu pots ser simpatitzant, pots ser col·laborador, que col·labores quan puntualment en l'assemblea, i pots estar inscrit dintre l'assemblea. Si estàs inscrit, pagues 4 euros cada mes, que són 12 euros al trimestre, que te'ls passen per trimestre. Quan hi ha assemblees, la gent que està corrent de pagament és la que té veu i vot. Els altres participen de l'assemblea, però a l'hora de votar, si teniu necessitat de votar alguna cosa, doncs, els que estan a corrent de pagament són els que paguen votar. Bueno, he de dir també que hi ha una quota d'aturats i jubilats, no, sí, que són 3 euros, i després una família, a partir de 3, que són de veu. No va sentir per res, però quan hi està, ens vam sentir molt acompanyats i vam dir, com nosaltres, hi ha molta gent. No va ser, jo penso que no va servir per res. Vaig sentir molt orgullosa d'Espanya. Que no va servir després, però és referent. És una forma part d'una referència d'un punt. Però són d'aquestes coses que dius, jo hi vaig ser, clar, jo hi vaig ser. I puc dir jo hi vaig ser, però res més, eh? No, però, a partir d'aquí, allí va acabar això. I no van trobar les persones, ni quan va... Nosaltres, quan ho volíem, no ho va fer bé, vaig pensar que siguin molt poca gent i que, bueno, un altre dia, però em vaig dure, no? Jo no penso que no ho sé dir, la paraula és que l'estiu no encara continua, eh? Sí, bueno, de fet, també m'he deixat de dir que la gent que es va reunir per muntar l'assemblea era gent que feia aquest plantejament, no? Havien fet la marxa a Barcelona, la concentració a Barcelona, i els semblava que ells havien acabat, que necessitaven fer un pas endavant, i el pas endavant és l'assemblea. Sí, el problema és que la classe política en tot aquest moviment no el va saber aprofitar. Sí. I per això va néixer l'assemblea. Per aprofitar estem, sembla que em sembles, no? Sí, sí. La història és aquesta. I sembla estrany que un moviment com aquell, dels nostres polítics, no sapigués on aprofitar. Era un pas endavant per aprofitar. Estan ocupats en altres coses. I llavors l'assemblea ha estat per això, per desprendre aquesta gent. És que som la societat civil. Som societat civil que anem a empènyer. I s'han de sentir empenyats. Clar, evidentment, aquesta gent, quan se giri, ha de trobar darrere un país, i el país són altres. Si no veuen que hi ha un país, no faran el pas. Per això necessitem sumar, fer pinya i dir, estem aquí. I si ho has de fer, mos trobaràs. Però clar, si no trobe a ningú, no ho farem mai. Una puntualització al que diré. Veritablement, ens vam sentir molt contents, jo hi era, tot això. No va tirar avant perquè no els hi va convindre als partits polítics. I fins ara tampoc s'ha parlat. Òmnium Cultural també no es va trair. El 9 de juliol del 2011 vam tornar a fer una altra manifestació a Barcelona, que vam ser 50.000, i ja va ser prou, perquè ni premsa, ni ràdio, ni televisió, i Òmnium Cultural fent-se el suec. Perquè els vam invitar i encara no han contestat. I els partits polítics, menys. Però, a conseqüència d'aquestes coses, avui estem aquí. Sí. Sí, jo és que... Val a dir una cosa, perquè... Això de l'assemblea, som la societat civil. I estem intentant fer una cosa, és a dir, estar darrere dels polítics, que es vegin que estem darrere seus. Però realment, el que ens estem davant als polítics no és tan fàcil ni tan senzill. És a dir, hem de ser molts, perquè ens estem demanant que facin una il·legalitat. És a dir, l'alcalde que proclami el referèndum està fent una il·legalitat a la vista d'Espanya.
està fent una il·legalitat i pot costar la presó. I per tant, si no es veu molta gent, no ho farà. Ho faria. Si sigués el 4, no ho faria. I per tant, aquesta és la base de tot el que fer que el polític, encara que estigui fent una il·legalitat, digui, perdona, no estic fent una il·legalitat, sinó l'estem fent tots, la il·legalitat. No sé si m'estic entenent. És molt dur, per un alcalde tindré que dir, monto una urna, però me pot dir la Guàrdia Civil, a buscar, perquè estic fent una il·legalitat a Espanya. Ho ha d'assumir l'alcalde, eh? Per això han de ser tots la llei. Preguntes? Quan se faig el tema de la consulta popular i com bé ha dit, tenim que estar nosaltres detrás donant suport i apoyant este moviment. A l'assemblea hi ha comissions creades de tots els tipus de negociació que ens farà falta d'aquí en endavant. Tenim una comissió de nou estat per a negociar i parlar el tema del nou estat, com serà el nou estat a Catalunya, en les diferents associacions que hi ha a Catalunya, en les assemblees sectorials, que abans m'ha passat per al de comentar. Tenim assemblees sectorials de molts sectors professionals, com poden ser enginyers, personal sanitari, docents per a la independència, juristes per la independència. Estos juristes ens donen molt de suport legal. En ells consultem tots els problemes que puguin hi haure a nivell legal, de les accions que es puguen fer. Tenim una estructura ben organitzada, ben muntada, una comissió de relacions internacionals, una de relacions institucionals, etc., per a parlar amb els partits polítics, amb tothom. Comentar també que de raons n'estem plens. Abans he citat un guió que hi ha de 175 raons, nombrar-ne alguna, que tots les sabem, però bueno, el perill que tenim en la llengua, la immersió lingüística està tocada, tenim el constitucional detrás que ens està amenaçant, no sé si ahir o avui han dictat una sentència ja favorable per a 7 famílies que poden matricular els seus fills en castellà plenament. Això pot sentar un precedent que pot fracturar el que és la immersió lingüística a Catalunya, que tan bé ha funcionat durant anys. Les retallades en cultura tan brutals que han hagut, les lleis que s'estan tramitant al Parlament del Congrés dels Diputats referents a les televisions autonòmiques que puguen obrir la via a privatitzacions i que perdríem, en aquest cas, la televisió pública de Catalunya tal com la coneixem, a saber on pot anar a parar. Raons mediambientals, tenim l'amenaça del trasbassament de l'Ebre d'amunt altre cop, ens han diguéssim donat un cabal ecològic de 80 hectòmetres cúbics, un cabal que no serveix per a res, per a que el delta se'n vagi a fer punyetes, només. Tenim el tema de l'espoli fiscal, que ens està arruïnant a tots, el tema de les inversions espanyoles en què se gasten els diners, com bé ha dit el company nostre, en aeroports que no tenen avions, en trens d'alta velocitat que només pugen les raboses perquè no puja ningú més, que ja els estan tancant, en autopistes gratuïtes a Extremadura i a tot arreu, mentre que aquí les estem pagant pràcticament totes, i ara invertiran 23.000 milions d'euros en Bankia, de diners públics, que ja no sabem ni què dir, perquè sense comentaris en això no podem arribar a cap lloc. Des d'aquí, ja per acabar, volem invitar, aquí la mitjana d'edat és bastant alta i això és una mica una llàstima que a la joventut li costi tant apropar-se a escoltar què pretenem, escoltar què argumentem l'assemblea, que es despreocupen o es desvinculen. És una mica una llàstima. Volem involucrar la gent jove, que participen, que es moguen, que sàpiguen el que és el projecte de l'assemblea, que segur que els anirà engrescant a poc a poc, i entre tots hem d'animar-los a que participen. Invitar tothom també a participar a l'assemblea en la marxa de la independència que s'està engegant. I des d'aquí, poc més, una última frase que voldria dir és que Espanya està intentant crear encara una nació des de l'Estat. I nosaltres a Catalunya el que volem és crear un Estat des de la nostra nació. Moltes gràcies. Jo només afegiria que el que he intentat dir
no només estem aquí de festa, no només volem muntar una marxa i deixar-ho així, sinó que el que està fent la gent que està treballant des de dintre l'Assemblea del Secretariat és dibuixar el país que volem. Hi ha moltíssima gent treballant en aquest projecte de dibuixar el país que volem, que potser a la llarga ho aconseguirem o no ho aconseguirem. Segurament que serà un país també carregat de defectes, però deixeu-nos somiar i deixeu-nos pensar que sí que tindrem un país ideal i que treballarem per fer-ho. Si només tenim un país normalet, doncs ens haurem de conformar, però serà el nostre país. Tots anem al mateix lloc. No importa on venim, tots anem al mateix lloc. Gràcies.